Sí, en castellano. Yo quería decirle que ayer usted en una entrevista en El Punt Avui ya comentó, hablaba de dar una respuesta a... Miri, jo aquí a la roda de premsa, en el torn de les preguntes en castellà, el que es fa habitualment en aquesta sala doncs, és explicar i repetir allò que s'ha preguntat en català, no fer dues rodes de premsa paral·leles. Jo el que els demanaria és que en el torn de preguntes en castellà es limitin a tot allò que s'ha preguntat en català i en tot cas, si volen fer altre tipus de qüestions, doncs les fan primer en català i després les repetim en castellà. Això sempre ha estat una norma, vostès les coneixen perfectament i per tant jo els demanaria que ensenyéssim aquestes normes que hi havia ja en aquesta sala. Perdone, yo creo que podemos preguntar lo que Poden preguntar allò que s'ha en parlat en català i vostè ara no tenia el torn. Si quieres se lo preguntamos en el turno de catalán, no hay pregunta, no hay problema. Es que también le han preguntado por la operación de Estado también que habla de Colau. Doncs si vol li repeteixo la resposta que he fet pel que fa referència a l'operació d'estat. Simplemente le hemos contextualizarlo para formularlo de otra manera en castellano. Creo que es similar a la pregunta que le han hecho en catalán. Doncs jo ja li contesto el que m'han preguntat en català, jo li responc en castellà, que sí, efectivamente es una operación de Estado, en la que dos partidos políticos, como son el PSOE y Ciudadanos, pues ya dijeron en su día que apartarían, en la medida que fuera posible, a cualquier formación independentista para evitar cualquier alcaldía independentista. Y en este sentido sí es lo que ha pasado en Barcelona. Perdone, quería puntualizar que las preguntas que se hacen en castellano no son una mera repetición. También tenemos derecho a preguntar lo que consideremos oportuno. Les normes d'aquesta sala, si vostè no les coneix, li explicarem, però són aquestes, ho han estat sempre, i per tant jo li agrairia que es remetés al que els he comentat. En castellà fem allò que s'ha fet prèviament en català en els 10 minuts finals de la roda de premsa. En català hi ha alguna pregunta més? Jo una reflexió molt ràpida. Des de fa temps que sovinteixo aquesta sala de premsa i no recordo que hi hagués aquest acord explícit que vostè ha explicat abans pel que fa a les preguntes, que no es poguessin fer preguntes originals en castellà. Només demanar-li des de quan existeix aquest acord explícit perquè no es pugui preguntar originalment en castellà i d'altra banda no entenc com és possible que no respongui una pregunta en castellà fins que no s'hagi format en català, com si passés a l'inrevés. Li volia fer aquesta reflexió perquè no he entès molt bé el que ha passat fa una estona. Doncs vostè segurament ha estat abans que jo en aquesta sala de premsa, perquè jo fa tot just 2 mesos i escaig que hi soc i que estic de consellera de la presidència i de portaveu del govern, i jo, per tant, a mi és el que se m'ha traslladat des de la meva equip. El que li puc dir és que sí, clar que es pot preguntar en castellà sempre, però en el que és el marc de la roda de premsa i no en els 10 minuts finals de la roda de premsa, en els que sí, específicament i per tradició en aquesta sala, doncs es repetia tot allò que abans s'havia explicat prèviament en català per tal que les televisions o ràdios de llengua no catalana poguessin també passar la notícia. I això sempre es feia esperant els 10 minuts finals de la roda de prensa. Perdón, llevo bastante tiempo viniendo y pregunto en la parte de castellano lo que considero oportuno porque he estado esperando hasta el final. Molt bé. Entonces preguntaré en el turno de castellano e insisto, no venimos a repetir la parte en castellano, sino a preguntar lo que consideremos oportuno en el idioma oportuno, si le parece bien. Le quería preguntar Sembla por perfecte.